i benvinguts a Trading Català. Bé, anem a veure què he fet aquesta setmana al DAX. Setmana molt parada, penso que prou feines hem tingut una o dues ocasions tota la setmana per fer. Anem a analitzar directament. Dilluns veiem que obre el DAX, obertura amb poc de volum, quasi 600 volum, està bé. Veiem que comença a haver-hi una tendència alcista aquí, tot i que no ens ha superat encara el màxim, ens ha baixat quasi el mínim, no ens havia demostrat res, sí que sembla que ens estigui testejant alguna cosa, però pot arribar a semblar que és com una dilatació, etc del volum aquest. Tampoc és tan clar, és molt ràpid, és una vela amunt, una vela avall, no deixen pujar ningú, els trencaments no són clars, intentaré fer-ho una mica més gran, perquè a veure si es pot veure millor, així. Potser una miqueta més, així, vale. No, a mi no m'acaba de convèncer aquesta forma que té de pujar el preu, i al final en surt un volum gran, i com he dit, vaig dir en l'últim vídeo, m'està donant la sensació que cada vegada que surt un volum, més que ser per crear una tendència, és per frenar, val? Veiem que el preu s'està movent per les zones sense molt de volum, i en sé quan surt un volum és frenada de preu, val? Ja veurem per què ho estan fent això, però de moment encara jo no ho tinc del tot clar, vale? Sí, deuen estar pillant a bastanta gent, val? I potser, doncs mira, el més pràctic en aquests casos deu ser ficar-se en contra del volum que ha sortit, no? Però clar, si jugues això moltes vegades sense sentit t'acaben donant, per tant al final ens acabem quedant fora. Veiem que els volums són irrisoris, no hi ha gens de volum, no es crea cap tendència clara ni res, i amb això veiem que el dilluns s'acaba penosament, no? Veiem el dimarts, comença, sembla que de la pre ja en el moment d'obertura sembla que ens estigui creant una tendència baixista. El problema és com ens la crea, no? Potser que trobem la primera oportunitat aquí, ens surt un volum de 600 contractes, una frenada molt forta de 1.000, vale? I un cop ens el deix per sota i veiem que hi ha aquesta divergència, bé, podria haver sigut potser més clara, però no està mal, val? Doncs se pot aprofitar, tot i que no arriba a zona, si l'estop se't cobreix, etc, pues se pot intentar, val? Veiem que el preu acaba trencant, però després ja es torna tot molt més complicat, això és quasi impossible agafar-ho. Aquí potser sembla que t'estigui testejant aquest últim volum fort que hem tingut aquí, però clar, després de tot això, per mi això és bastant inoperable, val? I aquest volum, després d'haver de tot això, tota aquesta borrada de volum, tornem a fer el mateix, és un volum de frenada, val? I suposo que veurem que el preu es queda lateralitzat aquí, val? Estem anant a això, potser aquesta és la primera entrada de tota la setmana, molts volums de frenada, quan surten ja està, però poc volum per crear una tendència, val? Aquí sembla que ens trenquen, val? Quasi 600 contractes, que ens estan trencant el mínim aquest, que és el que havíem assolit al matí. El tema és que el preu se'ns queda lateralitzat, això no és un trencament d'aquest volum, llavors els testejos aquí són completament descartables, val? Això entre aquí i ara és una loteria. Per tant, i veiem que a més el preu s'acaba girant, no hi ha volums, no hi ha... El tema és que, si ens fixem en això, si tu mirant aquest gràfic me saps dir si està pressionant més l'oferta o la demanda, és impossible, o sigui, no hi ha ni cap tendència ni cap diferència clara entre volums, no? Veiem que després d'haver fet això aquí baix, el preu puja, i el que fan és el frenen, tiren a baix, creen com una dilatació, quan surt el volum se queden molt lateralitzat, i aquí si aquest volum ens ha de fer cantar una mica que això és una frenada, tornem a veure 1.200 aquí, i que no hem tingut 1.200 abans també, o una cosa així, i 1.300 aquí, o sigui, l'han fet moure des de les dues zones amb no molta claretat. Jo aquí no veia entrada, ho dic sincerament, val? En el context que estem, quan arribem aquí i ens surten aquests volums, si no el trenca, jo no entenc per què ens han de ficar aquí, perquè el més probable és que el preu pugui tornar-nos a tirar cap a baix i vindre fins a aquí. O sigui, un cop hi ha aquest trencament, el que passa és que jo no l'acabo de veure amb suficient ni intenció per ficar-s'hi, val? Jo no acabo de veure aquí el testeig aquest, hi ha gent que potser el va fer, és perfecte, i aquí potser que és quasi el més clar, no? Perquè
sí que hi ha hagut més desplaçament i més volum, el tema és que és una frenada, no? I aquí potser sí que es pot intentar, però a veure que no va, pues, descartar-ho directament. Continuo dient que de moment per mi només hi ha hagut una entrada en tota la setmana. Això ja és dimecres. Veiem que aquí ens crea un volum al mig. No he continuat això perquè veieu que aquí potser es pot intentar A, B i C, però el tema és que el trencament no és fort ni clar. I a més, dues vegades ens intenta fer això i sí que sembla que ens vingui a testejar aquest volum, que ho fa el tic aquí, vale? Però és que no és molt clar, perquè això és un volum que, si ens fixem, en veritat ens queda just al mig. A mi que testegi, si estic marcant-lo bé, que testegi el volum de les 8 o les 9 no em diu res, val? O sigui, és una cosa que per mi no em diu res. El volum que ha de testejar és un volum que ve d'una tendència, i perquè un volum sigui de les 8, de les 9 o de les 8 i mitja o de les 15:30 és un volum d'obertura. Hi ha volum perquè és una obertura de mercat i ja està, però no diu res, val? Aquell volum, perquè el testegi, perquè de la mateixa manera que va el preu allí el pot testejar, se'l pot menjar. Per tant, acabo de veure que s'hagi d'entrar aquí perquè és el volum de les 9. Sí, el volum de les 9 ens està creant una tendència, val? El preu fa així, puja, testeja d'això, però aquí el preu ens surt al mig, ens queda comprimit aquí, la veritat, jo no veig res. Val? Hi ha aquest trencament, res, perquè això se'ns ha quedat aquí en aquesta zona, continua trencant i tornem a veure que ens surt un volum gron i el que fan és girar-lo. Si ens fiquem en aquella que he comentat abans i aquí també ens hi hem de ficar, al final és que veieu que sense res de volum, fixem-nos el preu fins on acaba pujant. Això és una loteria. Doncs, si no hi ha una tendència clara i que ens demostra clarament que està pressionant un mercat, veiem que aquí el preu s'està movent sense cap tipus de volum i com no sabem qui està apretant i què, aquí veiem que al mig ens tornen a deixar un volum i després pugen sense res. Fixeu-vos la pujada que ha fet i la força, i dius, però és que són 300 contractes. Què passa? Que no ens està deixant clar que estigui pressionant una cosa o l'altra. I veiem que a dalt el que fan és el tornen a frenar i tornen a girar el preu. Llavors, aquí és un lloc per no operar. Val? Amb això s'acaba dimecres. Veiem que aquesta setmana es pot anar bastant ràpid. Val? Tornem a tindre obertura de dijous, no? Sí, vale. És dijous. Veiem que ens deixa un volum fort aquí baix, a la zona de la pre. Sembla que puja, no ens acaba de trencar màxims ni res, aquí ens deixa un altre volum, o sigui, aquí el que estem veient és compres i compres dues vegades, val? I el preu, clar, evidentment, el que fa és anar amunt, testeja una altra vegada els volums d'aquí baix per sobre, no hi ha cap tipus d'oferta i el que fa el preu és començar a pujar. I aquí tenim una altra vegada una frenada, però per primera vegada potser, a mi jo aquí no acabo de veure, perquè si ens fiquem aquí ens poden tornar a fer això, mira, veus? Jo pujo aquí i això baixa cap a baix. O sigui, aquí, de moment només hem tingut un volum. Sí que hi ha una divergència clara, està clar. Però tenim una frenada de 1.000 contractes i després quan hi volen anar no trenquen, sinó que dilaten. Això té, si ens fiquem així, la pinta que té això, quan ens fiquem així, és que el preu tornarà a baixar cap a baix. Que ha sigut una frenada del preu. Per assegurar-nos el que hem de fer és que trenqui aquest volum. Molt bé. Doncs jo per mi aquí no hi ha trade i quan ens fiquem aquí veiem que baixa i en veritat ens va testejar el volum fort, ho veiem ben clar, no se'ns queda el preu aquí, que també, però veiem que acaba anant-lo a buscar. Això és una altra opció. I aquí veiem que he marcat aquesta zona al doble sostre, que en principi podia agafar tota aquesta vela, que és el volum que genera, però perquè veiem que hi acaba anant fins dalt. Val? Es pot sortir perfectament aquí, perquè després de la recollida aquesta no fa falta que vagi fins dalt, però veiem que acaba anant-hi, no? A més, si t'has despistat i no has tancat, te dona una tercera possibilitat, però aquí sí que ja has de veure que quan arriba aquí amb poca força l'han frenat i l'han girat. Llavors això és que no el trencaran, aquesta zona no la trencaran. Però sí que aquí veiem una divergència clara de volum, que ens testeja un volum fort, i això, foto d'això, si us plau, perquè això és el que s'ha d'operar. Val? I com aquesta no n'hem vist cap més, perquè aquí acaba trencant, però veiem com queda el preu quan trenca,
a mi no m'agrada aquest trencament per operar-lo. Veiem que acaba anant cap allà. O sigui, aquí ja no tenim, ens estem quedant igual. Val? Per mi això sí que és entrada, per mi aquí no n'hi ha cap. Val? I llavors veiem que el preu el que fa és quedar lateralitzat completament, tornem a tindre que no hi ha cap clara força que estigui apretant, pues res, en sec aquí a les 4 i pico surt un volum aquí surt un volum que és al mig perquè és el tancament, això és una frenada, perquè veiem aquesta vela, que és aquesta vermella en veritat, la que surt tot aquest volum. Els volums estan sent tots de frenada, cap de creació de tendència, a part d'aquesta última entrada que hem vist i la possible entrada aquella que no ha arribat a estejar zona. Val? I això ja és avui hem obert i és que quan veus el mercat fent aquest dibuix, la veritat jo no entenc qui entra jugant-se els diners en aquesta zona. Val? Veiem que una altra vegada aquí frenen i tot i que acaben trencant no hi ha un testeig aquí, clar, sí que potser arriba aquí, però clar, és que després de tot això, qui es fica aquí? No acabo de veure-hi entrada, val? Perquè és que ja ha desaparegut completament la tendència, fixem-nos, ja no hi ha res, clar. Torna a baixar i si fixeu els rectangles com queden en les mateixes zones, o sigui, cada vegada que el preu s'està movent per aquí estan comprant o venent, o sigui, estan frenant, no? I aquí podem veure que abans de la tarda ha sortit un volum a la 1, que és un volum de frenada, trencament i frenada per sota, vale? Que ens queden els mínims, no sé si s'està veient, vale? Aquí, els mínims són 97, ens els trenca, vale? I el preu se queda per sota, però es queda completament lateralitzat. Vale? Un cop lateralitzat, val? Perd completament tendència i pressió de cap banda. Val? Per què ho comento això? Perquè després més tard, a les 15:40, quasi, ha trencat. La dilatació de mínims, si no vaig errat, és de 63 a 53, és de 10 punts. Vale? I llavors sí que et va buscar el volum aquest fort, que està molt més enrere, val? A 73. El tema és que, si estem parlant que no venim de cap tendència, veiem el preu que està completament lateralitzat i ens dilaten 10 punts per sota, per molt que vagi aquí, hi ha probabilitats que el preu es giri. I com veiem, el preu després s'ha girat i és que ha perdut és que no hi ha res. Llavors, si aquest trencament hagués vingut aquí, dibuixat aquí, doncs a les 13:20, ostres, quan puja aquí dalt és per... Si fa aquest dibuix d'aquí a aquí, és per donar-li. Però després de fer tot això, jo aquí no em jugo els diners per res del món. El mercat està molt erràtic, per alguna cosa està així, alguna cosa estan fent perquè estigui així, i el que hem de fer és tancar-nos el cap i controlar l'ansietat i tindre paciència. Val? En el futur es veurà per què ho fan, potser estan agafant posicions, que facin el que vulguin. També, en veritat, no ens interessa gens el que estan fent. El que hem de tindre clar nosaltres és què fem quan passi el que nosaltres volem. Val? I sobretot això és el que cal tindre clar per no entrar en falsos llocs. Val? Veiem que la sessió no ha acabat, o sigui, jo ja m'he ficat a marcar zones ja a partir de les 4 i alguna cosa, perquè ja he vist clar que això no anava cap a cap lloc i ara m'he ficat a gravar el vídeo i per avui aquesta setmana suficient, d'acord? Bé, esperem que el DAX s'animi una mica en les setmanes que queden, a veure si podem fer un bon final de mes i ja està, no hi ha molt més a comentar. Molta paciència i... A veure si encara ens quedarem aquí parats. Molta paciència i continuem parlant, val? Vinga, que vagi bé. Fins el cap de setmana que ve. Adeu!